a una gran casa de barrets, o si voleu de barretines. La vida no és uns jocs florals on hi triomfen els poetes. En lloc de flors naturals els donen manats o pals a tots els que tiren de veta. La vida no és un ideal, deixeu estar la fantasia i veureu què és un orinal, la pizza dalt de porqueria. La vida no és un paradís per jeure-hi tranquil i feliç. La vida és un mullerer, una bisbal i un flamer. La vida és un gran merder. La vida no és res de bo, no, no. La vida és això.